pensa que el futur seria que en cada conselleria hi haguera una unitat de transparència, al igual que n'hi ha una unitat d'igualtat, o n'hi ha... Sí, això estava previst ja en la llei. N'hi ha unitats i serveis tècnics, n'hi ha una dependència, diguem, una responsabilitat que depèn de la subsecretaria. I cada conselleria s'ha nomenat equips. L'última reunió l'ha tingut jo en ells, no arribarà un mes, i n'hi ha, en aquest moment, segons el tamany de la conselleria, 2 o 3 persones que, diguem, coordinen totes les accions que tenen que veure en transparència de cada conselleria. Si no, no podrien funcionar. Si s'entra al portal de transparència, es veurà que informació permanent, actualitzada, de totes les conselleries. El que passa és que nosaltres pilotem per entendre-nos la dotació de continguts centrals, la definició de polítiques, d'eines, i després, en molt estreta col·laboració amb la Direcció General de Tecnologies de la Informació, que depèn de la Conselleria d'Hisenda i que centralitza tota la informàtica de la Generalitat, i que ells van produint, per dir-ho així, les eines informàtiques. En alguns casos, diguem, comprem fora o fem coses de disseny via convenis, en universitats també, etc. Però ja treballem en totes les conselleries i empreses públiques. El que em sembla també molt important és que vostè ha animat a la gent jove en la seva conferència o en la inauguració, perquè pensa que és important que la faena, tota la tasca que realitzen o que es pot realitzar realment analitzant totes les dades que hi ha arreu de les xarxes socials, de la web, i normalment, com els joves, sempre el que perceben és no tindreu faena, no esteu molt ben formats, però no, realment pensa que la gent joves que està informant actualment en totes aquestes noves tecnologies tenen un futur també dins de l'àmbit de l'administració, que és en el que en aquest moment vostè està prestant serveis? Anem a veure. Jo crec que l'administració tindrà que modernitzar-se i que el sector de l'aplicació de noves tecnologies en sentit ampli, per exemple en mineria de dades, open data, big data, etc., és una necessitat. Nosaltres tratem de treballar ahí. El problema és que estem en una època de restriccions econòmiques, pressupostàries, d'infrafinançament, etc., i no podem fer tot el que volíem fer, però s'està incorporant cada dia més tècnics i n'hi haurà en les administracions públiques, evidentment, un terreny molt ample, però també en la iniciativa privada. Nosaltres, en molts casos, ja parlem de cultura de la transparència, és a dir, la transparència no se'n va acabar en les administracions públiques. Cada dia més se li demana a la societat civil, en molts àmbits, que siga transparent. Per exemple, les empreses tenen certes empreses que reben subvencions o contractes, etc., de les administracions públiques, ja tenen que tindre també els seus equips que asseguren la transparència. Però l'altre dia he estat en un debat sobre transparència en el món de l'esport. Imaginem un món tan econòmicament potent a hores d'ara, i com en les federacions esportives, grans equips d'esport i tal, ja tenen que tindre els seus mecanismes. Moviment associatiu. Avui en dia ja se li demana a sindicats, organitzacions empresarials, organitzacions ONGs, entitats culturals. És a dir, que no podem pensar només en que la transparència és una obligació de les administracions públiques, que ho és, sinó que cada dia més serà un element tant per obligació jurídica com perquè aporta valor afegit a la imatge d'una empresa o d'una marca.